L'Escola Politècnica Superior de Castelldefels ha acollit la conferència Les TIC al Parlament, a càrrec del president del Parlament, Ernest Benach, en el dia en què es celebrava el 15è aniversari de la primera promoció de l'Escola Politècnica. Ernest Benach ha parlat de la revolució de les tecnologies de la informació i la comunicació, o les TIC, i de la seva entrada en la política. Fins ara els polítics s'adreçaven als ciutadans, per tant, adreçaven un missatge en una única direcció. Les tecnologies de la informació i la comunicació que fan és que es produeixi la doble direcció, l'anada i la tornada. I en aquest sentit és evident que fins ara el que fèiem els polítics és parlar a la gent, i gràcies a això podem parlar amb la gent, que és diferent conceptualment i és diferent en les conseqüències i en la pràctica que això comporta. Això comportarà grans canvis en el futur, ha afegit el president del Parlament. Amb la política 2.0 s'incrementa la participació ciutadana i la relació amb els parlamentaris a través de blogs o xarxes socials. Ens trobem en el punt en què hem començat a donar molta informació, per tant la gent té la informació al Parlament absolutament accessible, que en el Parlament, la mateixa web del Parlament, per tant aquí hi ha molta informació, i comencem a introduir el concepte de la interactivitat, no? A través de les xarxes socials, a través també de poder adreçar-se directament al Parlament per determinades qüestions, i amb això comencem a treballar i avançar. Ernest Benach ha parlat de la necessitat d'incorporar les TIC a l'activitat parlamentària. Això farà augmentar la participació i permetrà obrir el debat i els canals de comunicació amb la ciutadania. Tot i que aquest projecte encara dona les seves primeres passes, ja està obert al canal Parlament a través d'internet, una de les maneres d'acostar-se a la gent. Com explicava Manel Castells, i el cito